L'agència tributària viu mesos intensos. Estem en plena campanya de la declaració de la renda i milers de persones a la comarca hauran de declarar els seus ingressos. Enguany hi ha poques novetats, només en algunes donacions i dacions en pagament, però ha desaparegut el programa Padre, que queda substituït per una nova plataforma online. Aquestes eines ajuden a fer la declaració, però cal recordar que així també es poden cometre errors que acabarà pagant el contribuent. Si ens remuntem a què és la declaració de la renda, estem parlant que és l'obligació de la persona física de declarar els seus ingressos. Per tant, si fem un error, l'error es paga i, evidentment, el paga el contribuent. Tenim cada vegada més facilitat per presentar una declaració, malgrat les dades que tenim no són sempre fiables. Alguna podem tenir incorrecta, tot i que cada vegada menys, això és cert, però sí que és veritat que encara ens falten moltes dades que ens apareguin en les dades fiscals de l'esborrany. Dades de quotes col·legials, quotes sindicals, despeses jurídiques o, per exemple, del lloguer d'un habitatge. En aquest capítol, els inquilins encara poden optar a algunes deduccions. El primer que hem de saber és la data de formalització del contracte de lloguer. En funció de la data que la vam fer, ja no podem aplicar la que és la deducció estatal, que era la més gran que teníem en aquest cas. Però encara tenim vigent la deducció autonòmica. Complint certs requisits, podem aplicar fins a 300 euros de deducció del lloguer. Els autònoms són un altre col·lectiu que ha d'introduir moltes dades a la declaració, un tràmit que es podrà fer fins a finals del mes de juny. Pel que fa a les clàusules sol, enguany també caldrà declarar els diners que el banc hagi pogut retornar als contribuents. Des de l'any passat existeixen també deduccions per famílies nombroses, famílies amb ascendents amb discapacitat i famílies monoparentals amb dos fills o més.